L'Ajuntament de Gironella ha tancat l'accés al centre històric des del Pont Vell. Per accedir-hi s'han recomanat dos itineraris. El més cèntric és per la Riera d'Olvan des del Pont de les Eres. El segon és pel Camí de la Muralla, a l'entrada nord de la vila. El motiu és la reforma del Pont Vell. Les obres consisteixen en una reparació i millora per treure elements impropis. S'eliminarà la torre metàl·lica i els fanals de la barana. També es repararà el paviment i es mantindrà l'accés a les roques. Es substituirà l'escala metàl·lica actual per una de nova, minimalista, per no entorpir les vistes al pont i adaptada a la normativa vigent. També es construirà un vessament de formigó als peus de l'escala que serveixi a l'hora de graderia per futurs espectacles a la zona. També s'instal·larà nova il·luminació soterrada al paviment per repartir uniformement la intensitat de la llum i amb un dispositiu que permeti el canvi de color. Els treballs es van licitar a la primavera i l'empresa adjudicatària és Serviobres Caral. El contracte de licitació es va fer per 70.018 euros IVA inclòs i per una durada de 4 mesos, termini durant el qual han de quedar enllestits els treballs.